L'ombra s'extén i el cel ja plora. La tristor. I a poc, omnipotent i impertorbable, la teua mà d'acer, la teua mà profunda d'inconsciència. Al coll i res de gelat l'alegre borgoleig. Profund ofec, sí, tu, profund ofec que oprimeix la natura. Oh, amo, si pots sentir el meu cant, per què és que m'encalces? El bosc, el prat i la garriga se n'ha assecat i cap esbar de velles aus pot batre al cel ses ales. Més, assossegat, oh noble rei de la creació, que tu per sempre podràs viure aïllat, insonoritzat, dins el teu niu de 4 pares blanques. I a l'empar, oh sí, a l'empar d'aquests camps sembrats de la cruel mort que ens és causada. Àngels de mar, emplomats d'algues, baten ales. Un tor, un fortunal que esquitxa de pules caseres, de serrans i escòrperes, de rotges i raps. Fúries d'aigua de mort, assassins d'escopinyes, s'esdevé inexorable el desert blau, verda extensió de verinosos vòmits, lluïda vetla de gats convidats al sopar. En fosos divinals, regne dels pagres, pagells, orades, gríguies, pinxes, arcs. Àngels s'enfronten als déus espasmòdics, dimonis del mar. Farasses omplen de dols llurs agulles, pigilides, graten la roca amb espant. Àxid la vergonya de la verga mansa, la puta més fada, traïció de la sal. La revolta marina era la nostra glòria i amb pixums i plàstics la van avortant. No els valen llinatges de peix, àdducs són ofensa del borb, de la rata, del cabot o el jonglà. Aneu-vos-ne en terra el cocó de l'angoixa, que butxuclin mosques i rens i moscards i que exèrcits mòbils de boga marins crítics vos punxin la nina dels ulls de quitrà. A frec de l'arena, els corns ens convoquen. Perill imminent d'arpons, pitjor camps. Et sent rebombori al fons de l'abisme, l'esparrai, esmola l'espina dorsal i enmig del desori, les moles doblades reben ordres certes del lluç capità. La lluita en els preus, molts n'escata
i és gros el desfici. Ferides de llaunes ens fan glops de sang, mentre allà de fora els taurons sense feda es vesten d'esmòquin i riuen i esperen els hals 5 estrelles que acabi el combat. Clapeixen els peixos en mític silenci. El sol suïcida s'enfonsa, se'n va. Agòniques ganyes de raboses pàl·lides s'obren i no es tanquen. El mar no és la mar. Entre blaus de cel i mar, just s'alça una terra aspra, és petita com un puny i closa com una nacra. En somnis li enlaira el vent i el vent mateix els hi esclata. El peix veu la llibertat, l'ocell hi neix amb més ales, el brau en vest el rocam i en brollen còdols de tanca i el som és la veritat, amb vida i arrels i llaura. És una terra petita, però som les més pàtries. És una illa sense brides que navega a la mà ampla, Menorca com núvol blanc per un cel sense traginada. El set que t'atens d'alçar contra tantes naus corsàries, contra pirates panxuts, explotadors meuques lladres que et xuclen el paradís que amb gelós amor servaves. Per destil·lar-te en doblers, porcs de ventres i butxaques, whiskis de baves i fang, greix dels qui es lleven lleganyes a la 1 del migdia, quan el sol als ulls escanya. Si som d'una terra seca, no és per manca de llàgrimes, és que sabem que plorant mai no s'han guanyat batalles. Agafem-nos menorquins amb les ungles de callancura, que ens va lligar sempre més a l'illa nit enllunada, perquè no ens pugui fallir el cor quan Menorca ens ratlla, que el silenci de la veu de pedra i nit sigui llarga. Oració de llibertat per vèncer en la lluita.